Degustar una tassa de xocolata ben espessa i calenta és per a moltes persones un plaer autèntic. I els que se'n prenen una en aquesta granja d'Albor són els participants a la ruta de la xocolata amb xurros que es fa a Ciutat Vella aquest hivern. És on acaba el periple temptador, però i si rebobinem? On ens situem? Doncs a la granja Viader, un referent del batut de xocolata més famós i dels complements làctics. De l'Itàlia, boníssim, celestial. Una vegada és el propietari d'aquesta granja, Marc Viader, inicia tot un seguit de canvis. És el que avui diríem un jove emprenedor. Aleshores era un jove arriscat. Arriscat perquè va començar un negoci d'una forma que les lleteries aquí no ho feien, que era substituint aquella rere botiga amb animals per un obrador. I parlant d'obradors, aquest és un dels que es conserven al Raval. Aquesta fàbrica de xocolata va ser una de les primeres fàbriques de xocolata establerta en el barri del Raval, i era la fàbrica de Can Garriga. Seguim i a la Rambla topem amb la pastisseria Escrivà, a l'antiga Casa Figueres de 1902, que després de vacances, per cert, està tancada per reformes. I la parada obligada és, sens dubte, al carrer de Petritxol, amb una bona mostra de granges on s'aclareix que originàriament la xocolata desfeta aquí no la preníem tant amb els xurros, sinó amb els melindros, que és aquesta pasta que trobem més emblemàtica, més lligada amb la xocolata desfeta. La burgesia catalana feia la xocolata amb melindros. El vincle de la xocolata amb Barcelona és molt significatiu. El primer port on arriba el cacau d'Amèrica és precisament el de la capital catalana, i el consum es popularitza ràpidament entre les classes treballadores i benestants, com recordava el baró de Maldà. En la Barcelona del siglo XVIII se tomaba chocolate en las bodas a la mañana después de comer, mientras se ayunaba, después de hacerlo, a la hora de merendar, antes de ir de viaje, mientras duraba el viaje y al llegar al destino de viaje. Sorbo a sorbo, colla avall.